molt d'aquí, molt conegut per algú de vosaltres que esteu aquí, i res, li donem molt la benvinguda amb ell, a tots vosaltres, per tenir la iniciativa i l'empenta de la seva obra. I ara us passo amb en Roger Casero, que us presentarà una mica la figura d'en Jaume. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies, Marcia. Home, a mi m'agradaria... Jaume, jo crec que hauries d'estar aquí. Més que res perquè llavors semblarà que l'artista soc jo i no. Jo soc el taloner. Som molt típic, jo vull dir, no. Molt bé. No, el protagonisme cadascú segurament. No, home, no. Bueno, moltes gràcies. Jo d'entrada moltes gràcies, Jaume, per pensar en mi, per presentar aquesta exposició. Perquè, de fet, ara ja ho diré també, tenim llocs comuns, que és això del Museu de Sarrià de Ter, que tant tu com jo hem viscut aquí, hem viscut allà, com d'altra gent també per aquí, que podríem assenyalar que han viscut o que tenen molta relació tant en un lloc com a l'altre. Poeta, dibuixant, artista al capdavall. L'obra d'en Jaume Busquet beu del surrealisme i s'endinsa, com podreu veure les seves il·lustracions, en l'absurd i en un cert esoterisme fantàstic, amanit sempre amb humor, que ell defineix humor blanc. És clar que de la seva obra en va parlar fa uns quants anys, i evidentment amb major coneixement de causa, a Lluís Bosch Martí, que a raó d'una de les exposicions que havies fet va escriure, això no soc jo, és Lluís Bosch Martí, aquí sí que paraules majors, diguéssim. Endavant. Diu: hay un maniquí oculto dentro de mi traje. I aquí es queda la cosa, llavors cadascú... Sí, això són dues frases i dos petits poemes. Cambio cerebro viejo por chistera de mago. Llavors un petit relat que es diu ajedrez. El peón soñaba con ser alfil. El alfil soñaba con ser un caballo. El caballo quería ser una torre. La torre soñaba con ser la reina. La reina soñaba con ser el rey. El rey era el único que no soñaba. Cuando por fin comenzó la partida, todas las piezas seguían siendo las mismas. Los únicos que sí lograron alcanzar su sueño fueron los dos jugadores. Uno se convirtió en agua y el otro en viento. 10 movimientos más tarde, una intensa tormenta arrasó por completo el tablero. Y una otra. Se pasó toda la noche intentando solucionar una complicada operación de álgebra. Cuando por fin lo consiguió y salió a la calle para despejarse, descubrió, asombrado, que las casas eran símbolos, y aquí al tanto, pero eso sí que... Y el resto de los transeúntes, un montón de ecuaciones con zapatos. Un montón de ecuaciones con zapatos. I jo pensava, sospito que així és com ens veu, bueno, a raó del que veiem aquí. O com a mínim, no fins que l'artista, que el tenim aquí, no travessi el pont de l'aigua i se'n torni a casa seva. Per la qual cosa, de moment, avui i ara, gaudim de l'obra i del seu artista que els tenim junts. Moltes gràcies. Bona tarda, jo dibuixo des de molt jovenet. Recordo especialment les tardes d'estiu, durant les vacances, al pati d'una vella casa al barri del Pont Major. Assegut a l'ombra d'un arbre, m'entretenia omplint fulls de paper, en blanc, copiant tota mena de personatges dels famosos tebeos d'aquella època. Tio Vivo, Polarcito, Tintán i un llarg etcètera de revistes que, a banda de fer-me passar una agradable i inefable estona, avivaven plenament la meva imaginació. A poc vaig deixar de copiar aquests ninots i vaig començar a crear els meus propis personatges. Al mateix temps, escrivia breus textos, molt de temps això, inventant històries plenes de fantasia i molt d'enginy. Amb el pas dels anys, aquesta afició de plasmar en el paper tot allò que imaginava es va anar convertint en una necessitat quotidiana.
A principis dels anys 80 vaig col·laborar amb el diari Los Sitios de Girona publicant de forma regular acudits gràfics. Durant aquesta etapa, precisament, vaig decidir explorar altres formes artístiques i sempre amb un estil purament geomètric. Vaig realitzar durant més o menys uns 10 anys obres inspirades en tot allò que llegia. Era una època en què devorava molta literatura, autors com Kafka, Borges, Ursula K. Le Guin, Tolkien i també obres clàssiques com el Quixot, l'Odissea, la Divina Comèdia, etc. Complien, en primer lloc, les estanteries de la meva imaginació i després, en forma de línies i colors, tot un munt de papers i teles en blanc. Malgrat tot, he de dir que mai m'he dedicat de forma professional al món de l'art. Soc autodidacta, que és una paraula que la faig servir però no voldria tampoc. I diu, i tot allò que sempre he desenvolupat artísticament parlant ha estat per pur plaer personal. Una afició de la qual em sento profundament satisfet i feliç d'haver conservat fins al dia d'avui. La recent jubilació, de la qual estic gaudint com un nen a l'hora de sortir al pati del col·legi, em permet dedicar moltes hores al llapis i a fer volar com mai els meus anhels de creativitat artística. Despertar un somriure mitjançant un acudit gràfic en un temps tan convuls en l'àmbit mundial com els que estem vivint, creieu-me si us dic que val molt la pena. Salut i a somriure tot el que pugueu.